No, no. Quan vagi per una carretera i vegi que tot està en ordre, se n'anirà. Ai, que has confiat? Sí. I és tot, eh? Bé, jo també me'n vaig. Espera, vols sopar alguna cosa? No. L'Eduard encara no està del tot bé. Ja. Bé, et deixo, que no se't refredi el sopar. És gazpacho. A veure... Judit, has trobat alguna cosa en aquest dia? A què? Un escrit. No he tocat res. Alguna desplegat. Ho sento de llegir. Ja, més ho sento jo. Estava fatal, no tenia gens d'escrit. Era la meva època onomatopeica. Ah, com es pot dir des de la cartera? Jo què sé. Vaig pensar que algun dia creixeria. La nostra diferència d'edat no seria un problema. M'atreviria a llegir-te'l i a dir-te que sempre t'he estimat. Ja gazpacho, perdó?